aquesta franja de 5 a 11. L'increment dels contagis ha fet que moltes empreses hagin decidit cancel·lar el tradicional sopar de Nadal. Sí, a partir d'un model matemàtic de l'Institut Tecnològic de Massachusetts hem imaginat 3 escenaris de sopars d'empresa, de menys a més risc, en què hi va una persona amb Covid i hem calculat quan trigaria a contagiar algú. El lloc és una sala d'un restaurant de 20 metres quadrats, reservada per una empresa de 10 treballadors que parlen en un to de veu normal i amb una taxa de vacunació del 85%, que és la que hi ha ara a Catalunya entre els majors de 16 anys. En la primera situació, tots els assistents porten mascareta excepte en el moment de menjar i beure i el restaurant té una ventilació adequada. En aquest cas, el sopar seria segur i els assistents podrien estar-hi fins a 151 hores, una mica més de 6 dies, fins que la persona infectada en contagiés una altra. En el segon cas, els assistents van sense mascareta tota l'estona, però la ventilació continua sent bona. Això incrementaria molt el risc i el primer contagi es produiria al cap de 3 hores d'haver començat l'àpat. I en la tercera situació, els comensals tampoc porten mascareta i, a més, la ventilació és baixa. Aquí, el primer contagi trigaria només 2 hores a produir-se. Per tot plegat, els experts recomanen cancel·lar els sopars nadalencs i, en cas que no es puguin evitar, fer-se test d'antígens abans i després d'assistir-hi. Mantenir la mascareta posada sempre que es pugui i buscar un lloc que estigui ben ventilat. Aquesta és la millor taula de la nit d'aquest restaurant. Un grup de 16 persones, tots amics, perquè les reserves de sopars d'empresa s'han cancel·lat totes. A cop i volta, quan ha començat aquesta situació pandèmica, ha fet una giravolta brutal. Vull dir, ja l'han cancel·lat, han començat les empreses a donar directrius que els grups no poden anar als restaurants. Llavors arriba un punt que això ens fa molt mal, perquè no és el que no vinguin aquestes persones, sinó quantes persones has dit que no abans.